El llibre tracta d'un xiquet anomenat Tom Austen. Tom vol ser detectiu, però el té molt difícil perquè el seu arxienemic Dietmar sempre li gasta bromes. L'última va ser en la que Dietmar pareixia que portava una bomba a un paquet quan era un rellotge antic. Tom va decidir anar a fer un viatge a Colòmbia per a passar l'estiu amb els seus iaios i per això va agafar el Canadian Express. Però el que no sabia Tom era que al pujar al Canadian Express li esperaven moltes situacions i aventures molt perilloses. Va pujar al tren quan un revisor li va acompanyar fins al seu departament major i va conèixer a molta gent. I va veure una parella i es va fixar en una maleta en la que posava l'etiqueta Dietmar Obar. Oh no! Estava el seu arxienemic del seu company de viatge i li va preguntar a la parella que on estava l'amo de la mateixa. Va conèixer a molta gent com la dona de les galetes, que sempre donava galetes a tot el món, la Catherine Sachs, la dona més preciosa del món, i el seu marit Richard Sachs, i la velleta Ruggles, que sempre donava caramels a tot el món, i l'home del maletí, que era molt sinistre i molt misteriós. Per una nit es va escoltar un crit i tot el món va anar a l'habitació dels Sachs, on van trobar a Richard Sachs amb un gabinet a la mà, ple de sang. I va començar la investigació. Tom va apuntar a la seva llibreta de notes tot el que havia passat i mentre Richard Sachs estava en la presó va agafar moltes proves i el desenllaç va començar quan van trobar una colilla a l'habitació dels Sachs que provenia d'una dona misteriosa i per això portava pintalabis. Gràcies a la prova del desenllaç, Tom va saber qual era la verdadera identitat de la senyora Ruggles, de la velleta. Era una jove que era amiga de Catherine Sachs i es queria vengar de Richard Sachs per un problema bancari. I així és com el va detindre. I Tom va aconseguir el que volia, ser tot un detectiu. Adeu, hasta la pròxima.